Palais d'Estil, ¿qué será de nosaltres? En Sant Deixat tirades, en Sant Lleta, si en mig, sent que sobre, que no servisc per a res. Així és, ja no ets útil. Una vegada diansen, no ets més que fem. Si almenys ens hagueren tirat al contenidor groc... A quin contenidor groc? Veus algun per ací? A més, que sàpigues que només 3 de cada 10 de nosaltres acabem al contenidor groc. La resta soterrades en abocadors, incinerades fent fum tòxic com nosaltres, embrutant el paisatge. Si almenys existira el SDDR... El SDDR? Què és això? Jo he sentit parlar d'això. Una cosina meua a Alemanya, Rosa Lager, m'ha parlat d'eixe sistema. És com la reencarnació. Tornem a néixer i no acabem fetes d'eixalles. SDDR són les inicials del sistema de dipòsit, devolució i retorn d'envasos. Quan compres una beguda, el preu, com sempre ha passat, inclou una quota mínima per a recuperar eixe envas. El SDDR et permet a tu recuperar eixos diners al tornar l'envas. Els comerços, qualsevol comerç, et retorna els diners corresponents a l'envàs retornat. Però també hi haurà màquines recuperadores que reconeixen l'envàs i et retornen el seu import en forma d'etiquet. I eixe etiquet són diners. Pots usar-los per comprar qualsevol cosa, perquè el comerciant també els recupera quan retorna l'envàs. D'esta manera, al fabricant se li retorna l'envàs o la matèria primera per a fabricar nous envasos sense haver d'agredir el medi ambient. Als països que han implantat este sistema, s'aconsegueix un 90% de recuperació dels envasos, mentre que a Espanya actualment no arribem al 30%. Este sistema crea llocs de treball en la recollida i selecció dels envasos. Permet recuperar al consumidor el seu preu i evita que molts d'estos envasos acaben abandonats com a deixalles contaminant el medi ambient. En definitiva, el que fins ara acabava com un residu, ara es converteix en matèria primera, capaç de transformar-se en un nou envàs. El cicle es completa i no genera residus, sinó recursos. Un moment, un moment! Sí, ho pintes molt bonic, però diu el meu cunyat que aquest sistema només beneficia a les empreses que fan les màquines, que són molt cares i venen d'algun país del nord. I que es contamina més amb el transport dels envasos. Doncs dis-li al teu cunyat que això és completament fals. En qualsevol comerç de venda de begudes poden arreplegar el teu envàs i pagar-te'l. Però també podràs acudir a una màquina de les moltes que hi haurà instal·lades per comerços i espais públics. A Berlín, la capital d'un d'eixos països civilitzats que prenem sempre com a exemple, hi ha màquines recuperadores als supermercats, a les universitats, al metro... I sí, és cert que les màquines venen del nord. Mira si venen del nord, que fins i tot es fabriquen al nord de la nostra comunitat, més concretament a la comarca de la Plana Baixa, a Vila-real. I n'hi ha molts més fabricants i, a més, creem nous llocs de treball. I respecte a la contaminació pel transport dels envasos, no et preocupes, perquè els mateixos camions que deixen els envasos plens es porten els buits. Per a contaminació, la que implica anar traient més i més material de la terra per fer nous envasos, reciclant, tot és més senzill. Però bé, suposa que el teu cunyat és un expert en reciclatge, no? En resum, el consumidor compra un envàs d'un sol ús. L'usa, el du al comerç o a la màquina, i recupera l'import de l'envàs i que pot fer servir per al que vulga. L'envàs se'n va a la planta de reciclatge i torna a ser matèria primera, es recicla. El que abans era un residu passa a ser un recurs. I els diners que llançàvem al menysprear els envasos tornen ara a les nostres butxaques. Si els països més avançats en matèria de protecció del medi ambient usen esta fórmula, per alguna cosa serà, us assegure que d'esta manera els envasos no acabaran embrutant l'entorn. Este sistema facilita que cuidem la natura. I damunt, ens és rendible.